tranquil·litzar. Em faràs avergonyir. Aquestes coses no són vives. Ja ho sabia. Tarzan! Tarzan. Hola. Quina classe d'animals primitius són responsables d'aquest desgavell? Bufa! Veniu aquí, nois! Veniu! Mireu això! Però què és això? Renoi. Ei! Sí! Torna-hi! Així? Sí! Arrenca-ho! M'encanta això! A veure tu, Ganàpia. Ara pesca! Sí! Bé! Caram! Molt bé! I ara tots! Vinga, Tantor! Oh, m'encanta! No pareu ara! Ja ens comença a sortir el ritme! Ah!